I a cada Persones F dediquem un moment final per parlar d'aquesta proposta del dia cada setmana d'una temàtica diferent. Hem parlat d'economia, acadèmia universitària, innovació i avui ens toca parlar de creativitat amb el nostre company i, de fet, director del programa Eloi Aymerich. Eloi, bona nit. Bona nit. Ens vens a parlar de l'artista visual Jordi Cuyàs, que està exposant sobre Salvador Espriu. Correcte. És una proposta una mica especial, interessant. Jo crec que una de les coses també que crec que hem de buscar en la gent que té Factor F, i en aquest cas jo crec que el Jordi Cuyàs ho té, és aquesta proposta també de vegades d'anar a buscar el més antic, el més original, el més ancestral, el més tradicional, i saber-ho revisitar i posar-ho en una clau molt contemporània. No? Això segurament ho podem fer doncs, des de, diguem, de reinventar patrons de moda, però també ho podem fer doncs, recuperant a partir de la cuina amb aplicacions noves, o per exemple, en aquest cas, a partir d'il·lustracions que ha fet Jordi Cuyàs, un artista reconegut de Mataró des de fa doncs, pràcticament 20 anys, i ell el que ha fet és a partir de 10 personatges de l'univers de Salvador Espriu, sí. Doncs, fer-ne, diguem-ne, portar-los a la vida. Com ho ha fet? A partir d'una idea molt bàsica, que és il·lustrar-los en blanc i negre, recreant, diguem-ne, el que és l'animació de dibuixos animats tradicional, la que es feia, diguem-ne, fa doncs aproximadament fa 40 anys, molt diferent al que hem vist, per exemple, amb altres programes de Persones F, com NeoRender, no? Per exemple, que fa dibuixos animats en modelatge 3D. Aquí no, aquí fem animació a partir de fotograma a fotograma, i és un resultat que es pot veure a l'espai expositiu de Can Palauet de Mataró, com una proposta en la qual ell agafa aquests 10 personatges de l'univers de Salvador Espriu, en fa 10 curtmetratges que duren aproximadament un minut cadascun, sí. En podrem veure algun, tenim unes imatges per ensenyar aquestes animacions, i és una manera una mica diferent de presentar també doncs, el Salvador Espriu, diguem-ne, que com sabem doncs, aquest és l'any Espriu. No? Per tant, en Jordi Cuyàs ha agafat aquest valor d'anar cap al passat o cap a l'origen més aviat, no? Correcte, una mica també és per dues coses, no? Per una banda posar com podem reinterpretar un personatge com Salvador Espriu, no? Un personatge que el seu fort va ser a la dècada dels 50-60, i per altra banda, com agafar una tècnica, en aquest cas creativa, com és la il·lustració, que és una cosa que sembla que estigui de modè fins i tot, i en canvi donar-li aquest toc d'animació de dibuixos animats, i acaben sortint uns resultats, bueno, els espectadors que ho vegin des de casa realment és molt suggerent, és molt interessant, no? I el seu Factor F, en aquest cas, jo m'atreviria a dir que és aquesta revisitació d'una tècnica molt antiga d'animació videogràfica d'il·lustracions, i a la vegada també d'agafar doncs, una cosa tan complexa com és l'univers de Salvador Espriu. No? Sí. Sembla que això del retorn cap al passat o cap als orígens o cap a les bases està de moda, no? També ens agrada molt mirar cap al futur, però tenint ben agafat el passat, sabent d'on venim, vaja. Correcte, correcte. Jo, com et deia abans, per exemple, jo crec que una de les gràcies també de tot plegat és que a partir de tecnologia d'animació que tenim ara i amb equips d'edició no lineal molt potents que fa 15 o 20 anys era impossible tenir, ens permet que ell des del seu propi estudi, un il·lustrador que treballa amb rotulador i amb paper, diguem-ne, no? Sí. Gairebé amb pluma, no? com pràcticament funcionàvem fa 500 anys, ell pugui generar una animació, diguem-ne, videogràfica i que els personatges de Salvador Espriu tornin a la vida. No? Jo crec que aquesta idea d'emprar dues tècniques aparentment distorsionades en el temps, no? És a dir, l'animació per ordinador i a la vegada la il·lustració com funcionava fa 500 anys sobre paper, és una mescla que genera molta atracció. No? Jo crec que aquest tipus de barreja de vegades també passa, per exemple, amb el món de la música o passa a vegades també amb el món de fins i tot de l'animació 3D. No? Ho fem tot tan perfecte que després necessitem embrutar-ho, necessitem generar-ho artesanal. Per creure'ns-ho, no? Per dir, exacte. Val, això ja és més humà. Exacte, okay. Jo m'atreviria a dir fins i tot això pot passar-nos amb el plató nostre, no? Que és tot virtual, però llavors, diguem-ne que l'atrezzo que tenim és de cartró, que, no? Que realment. Podem tocar, exacte. És a dir, ho podem tocar. Molt bé, bona comparació. Doncs Eloi, ens quedem sense temps, que aquí fem unes capsuletes curtetes de tots els nostres temes. Moltíssimes gràcies per ser aquí un cop més. Ens veiem d'aquí unes setmanes. Bona nit, que vagi molt bé. Molt bona fins nit, llavors. Gràcies. I nosaltres us diem bona nit, que ens seguiu a partir de les xarxes socials. Simplement ens heu de buscar per Persones F. A qualsevol xarxa social que us vingui de gust, allà ens trobareu. Fins aviat i moltes gràcies. Recordeu sempre aquest Factor F, que no se'ns oblidi.